veiem que és un pressupost que no té cap mena de projecte substancial, que puguem dir que ens agradi, no? Resulta que al Passeig del Mar s'ha demanat a veure si ens podríem donar alguna subvenció amb l'objectiu de que pogués ser a través dels fons Next Gen o amb qualsevol altra qüestió que poguessin ajudar a sufragar aquest cost, i la nostra sorpresa va ser quan ens van dir que ho descartaven. Que ho descartaven perquè tenia un pes molt elevat i suposava una inversió molt important. Nosaltres el que llegim aquí és claríssimament que no volen afrontar un projecte que pot ser tan complex, que pot agradar i pot desagradar a molta gent, tenint en compte que tant et trobes la gent que vol un canvi com la que no el vol. Per tant, és una qüestió que nosaltres lamentem que no es compleixi amb el programa electoral que portàvem des del 2019 fins al 2023, perquè era un contracte firmat amb els nostres ciutadans. Això és surrealista. Això és l'únic govern d'Espanya que ho demana. Incloc Espanya perquè quedi clar que és extrem. Nosaltres, als darrers pressupostos, quan ens ho van demanar, ja els hi vam dir, no hi ha cap tipus de problema. Fiqui'ns totes les àrees a la nostra disposició i després li farem el pressupost nosaltres. El tema està que això no va així. Quan vostè vol firmar un contracte amb una altra persona, li demanen a aquesta persona que li faci el contracte i vostè ja analitzarà, o és que vol que li facin la feina. Però com que durant aquests anys ja hem vist que el govern d'Esquerra Republicana és un govern de gestoria, de gestió, no és un govern de lideratge, doncs es converteixen en treballadors públics. Però no són aquests líders que realment necessitem al consistori per poder desenvolupar totes les activitats que tenim.